Bona vesprada. Gràcies, senyora Català, per la pregunta. Mire, les alumnes víctimes de violència de gènere, com qualsevol altre estudiant del sistema universitari valencià, tenen accés a qualsevol de les beques que estan regulades en l'ordre 21/2016 de 10 de juny de la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport. A més d'això, totes les alumnes víctimes de violència de gènere i els seus fills i filles estan exempts del pagament de les taxes universitàries des d'este mateix curs acadèmic a través d'una modificació introduïda per la Llei de Mesures Fiscals i de Gestió Administrativa i Financera de l'Organització i de l'Organització per a 2016 amb caràcter retroactiu per al curs 2015-2016. Per cert, vostès votaren en contra d'esta mesura, tinc que recordar-ho. I, a més, com s'atreveix a preguntar sobre això? Des de setembre de 2015, les dones víctimes cobren el que correspon encara que tinguin deutes amb Hisenda o la Seguretat Social, perquè es canvia la consideració de subvenció a dret inembargable quan entra este nou Consell i vostès maltractaven a les víctimes, a les dones víctimes de violència de gènere que tenien deutes en Hisenda i en la Seguretat Social, negant-los les ajudes a les que tenien dret per ser víctimes. I, per cert, 16 dones han beneficiat de l'exempció de taxes amb un import de 21.962,42 euros.